Ai, Alba, mare, que templa, quant de temps! Escolta'm, com estàs? Molt bé, treballant així en el barri. Mira. Que avui tenia el dia lliure i dic, doncs vaig a fer uns encàrrecs. Perfecte. Escolta, com estan els teus iaios? Fa molt de temps que no els veig. Ai, estan molt majors. Eixia de casa i la meva iaia m'ha encomanat unes cosetes. Normal. Si és que sempre està fent alguna cosa o una altra, és una treballadora. Sí, sí. No sé què està fent, però s'emporta sempre d'esta llana. Quin coloret? Sí, color rosa. A veure. Llana color rosa per a la iaia. I també me fiques una cremallera del 50 color vi. I fila conjunt. Esta és del 50. Rosa, que és la Unió Gremial? Mira, la Unió Gremial és la federació dels gremis i de les associacions de comerciants. Enguany fem el 111 aniversari. Tu saps que la meva iaia va ser una de les fundadores? I què feien? Van fundar Fira València i després són els representants de tot el comerç local. Dels comerciants, dels treballadors, dels consumidors. Ah, i també van fundar Unió de Mútues. Què? Mira, enguany ja som 115 associacions de tota la comunitat valenciana que seguim un poquet els valors tradicionals del comerç local. Sona superinteressant. No coneixia jo esta entitat. Pren. A més que, mira, avui en dia està, que si els centres comercials, que si les compres online i totes aquestes coses, però nosaltres que sabem que a la gent el que més vos agrada és el tracte personal que teniu. Ja ho crec. Encara recorde quan venia amb la meva iaia. Sempre amb un somriure. Sí. I tant. Que escolta'm, que si busques alguna coseta i nosaltres no la tenim, tu m'envies un missatget i de seguida t'ho busquem. Molt bé. Escolta, li dones molts besets als iaios i a la teua mare, que fa temps que no la veig també, Molt bé, moltes gràcies. Quins eurets. La veritat és que el nostre poble no seria el mateix sense els comerços. Ai, m'enduc el follet. Bé, què fas? Adeu, ens veiem pronte. Adeu.